Com heu viscut aquestes darreres setmanes a casa? Heu sentit com si el món es parés? Aquesta és l'obra d'Anna Vieira que potser dialoga millor amb la situació de confinament que hem viscut en les darreres setmanes. Aquí, Anna Vieira ens presenta una sala d'espera per tractar el tema de les absències i de la frustració a casa amb uns mobles, que en un principi sembla una sala d'espera tranquil·la, però els mobles ens inquieten. Veiem com es desfan i es fonen amb les parets. La pintura blanca, o sigui, la fusta pintada de blanc, recorda les absències d'aquestes persones que s'han assegut en aquestes cadires per última vegada. I la dona, la primera en perdre la feina en temps de crisi, es queda sola a casa, envoltada de tots aquests mobles, que en la seva situació es tornen inútils.